totes i a tots, espero que estigueu super bé. A veure, vos vaig a fer este vídeo per explicar-vos i recordar-vos com se feien les sumes en piràmides, ¿vale? És a dir, com se fa una piràmide de sumes. I anem a començar per les més faciletes. En primer lloc tenim les piràmides de dos nivells, ¿vale? Que tenim un nivell que té dos quadrets i un nivell que té un quadret. Com se fa esta? Molt senzillet. Tenim que sumar el número de baix en el número del costat. Quan fan 3 més 2? 3 més 2 fan 5. I aquest numeret, on el fiquem? El fiquem a la part de dalt. ¿Vale? Esta era molt facileta. Una altra forma que ens podem trobar la piràmide de dos nivells és que en la part de baix, en la base, li falta un numeret. Aleshores, què tinc que fer jo ahir? Tinc que pensar, a veure, quants números li tinc que sumar a 3 per a que me doni 5? Pues jo me fique 3 en el cabet i compten els dits. 3, 4 i 5. A veure, quants dits he ficat? N'he ficat 2, veritat? Aleshores, allà al costaet tinc que ficar el número 2. I ja tenim feta la suma d'una piràmide que sols té dos nivells. A veure, anem a passar ara a les piràmides que tenen 3 nivells, que aquestes ja són un poc més difícils. A veure, mireu, per a fer les piràmides de 3 nivells, jo primer he de veure, este quadret així, mireu, este que vos senyale, quins quadrells de baix agafa? Pues este agafa el 3 i agafa el quadret on està l'1. Aleshores vaig a sumar, a veure, 3 més 1 fan 4, veritat? I el posa en el quadret de dalt, 4. I ara, a veure, l'altre quadret. Quins quadrells de baix agafa? Pues l'altre quadret, que és este d'ací de color verdet, agafa l'1 també i agafa el 4. Aleshores vaig a sumar 4 més 1 fan 5. I jo fique el número 5. Així era. I ara què he de fer? Ja estic en el segon pis, veritat? Ara he de sumar els dos del segon pis, és a dir, he de sumar el 4 i he de sumar el 5. A veure, 4 més 5 fan 9. I ja tindré fet la piràmide de 3 nivells. I al igual que en la piràmide de 2 nivells, puc trobar que en la part de la base, en la part de baix de tot, estan tots els numerets, o que en la part de baix de tot li falta algun numeret. I com anem a fer este? Molt fàcil, mireu. A veure, així en el segon pis tenim un 4, que el vaig encerclar de blau. Vegeu el 4, veritat? A veure, aquest 4 quins quadrets agafa? Agafa el quadret este que està en blanc i agafa el quadret del mig. I en el quadret del mig tinc un número 1. A veure, jo ara vaig a comptar des de 1 fins a 4. A veure quants dits fica. A veure, 1, 2, 3 i 4. Quants dits he ficat? N'he ficat 3, veritat? Aleshores, si aquest 3 on l'he de ficar? L'he de ficar en el quadre blavet que se m'ha quedat en blanc. Ja tinc este quadre fet. Ara vaig a omplir el quadret del segon pis, és a dir, este que fica en color moraet. Per omplir aquest quadret, a veure, aquest quadret agafa els números l'1 i agafa el número 4. Aleshores, vaig a sumar, a veure, 4 més 1 fan 5. Molt bé, ja tinc el segon pis ple. Vaig a fer l'últim pis de tots. I per a fer això, a veure, el quadre de dalt de tot, quins quadres del segon pis agafa? Doncs agafa on està el 4 i on està el 5. Veritat? I a veure, 4 més 5 fan 9. I ja tindria fet l'altre tipus de piràmide de 3 nivells. I ara ja, anem a passar a la més difícil de totes, que és la piràmide de 4 nivells. Esta ja és la més difícil. I per allò anem a començar per la part de baix. A veure, mireu, anem a començar pel primer quadret del tercer pis, que és este que fica de color groguet. El vegeu? A veure, este quadret de color groguet, quins quadrets de la part de baix m'agafa? Pues este de color groguet agafa el quadret on està el 2 i agafa el quadret on està el 5. Aleshores vaig a sumar 5 més 2 fan 7. I ara,
Vaig a fer el quadre del costat del tercer pis, és a dir, el que està al mig. A veure, aquest quadre del costat que està al mig, quins quadrells de baix de tot agafa? Doncs este quadret, que el fique de color taronjeta, agafa el quadret on està el número 5 i el quadret on està el número 7. Aleshores, vaig a sumar. A veure, 5 més 7 fan... Com fan 5 més 7? 12, veritat? Aleshores, així, on està el quadret taronja en blanc, ficarem el 12. I ja per últim vaig omplir l'últim quadret del tercer pis, que és este d'ací. I este d'ací, quins dos quadrells de baix agafa de l'última planta? Pues agafa el quadret on està el 7 i agafa el quadret on està el 1. I a veure, vaig a sumar. 7 més 1 fan 8. Això és molt bé. Vale, ja tenim el tercer pis construït. Anem a construir el nostre segon pis. A veure, per a fer el primer quadre del segon pis, que el marquem en roget, quins dos números he d'agafar? Doncs mira, a veure, este quadret agafa el número 7 i agafa el número 12. Aleshores, he de sumar 7 més 12, a veure aquests caps, com fan 7 més 12? 7 més 12 fan 19. I ja tinc el primer quadre del segon pis. I ara vaig a sumar l'altre quadre del segon pis, que el vaig a ficar en blau claret, per a que ho vegeu bé. Vale? I este quadre del segon pis, quins dos números del tercer pis agafa? Doncs agafa el número 12 i també agafa el número 8. Aleshores, vaig a sumar, a veure, 12 més 8 fan... Com fan 12 més 8? Va, aquesta és un poc més difícil. 12 més 8 fan 20. Veritat que fan 20? I ja tinc construït el meu segon pis. I ja per acabar vaig a construir l'últim pis de tots, és a dir, el de dalt de tot. A veure, per a fer el de dalt de tot, quins dos numerets agafa de baix? Doncs agafa el 19 i agafa el 20. I jo ara tinc que sumar 19 més 20. A veure, si jo esta sumeta no me la sé fer de cap, puc fer una coseta. Me la puc ficar en un costadet i fique el número 20 més el número 19 i la faig així. Si la sé fer de cap no passa res, la faig de cap i ja està. 19 més 20, si ho sumem, són 39. I així és com se fa una piràmide de 4 nivells. I igual que les anteriors, podem trobar que en la piràmide de 4 nivells ens donen tots els numerets de l'últim pis, de la part de baix, o també la podem trobar que no ens donen tots els numerets de la part de baix. Aleshores, com anem a fer-ho? Mireu, anem al tercer pis, que tenim així el número 7. I a veure, el número 7, este quadret, quins quadrells de baix agafa? Agafa on està el 5 i un quadret en blanc. Doncs jo vaig a comptar des de 5 fins a 7. A veure quants ditets fique. 5, 6 i 7. Quants ditets he ficat? 2, veritat? Aleshores, jo sé que en el quadret en blanc va 1, 2. I ara tinc el quadret del costat del 7, està en blanc també. Aleshores, vaig a veure com faig este d'ací. Este quadret que jo és encerclat de verd, quins números de baix agafa? Agafa el 5 i agafa el 7, veritat que sí? Pues vale, vaig a sumar. A veure, 5 més 7 fan 12. 12. I ara, per últim, tinc que en el tercer pis sí que tinc l'últim número escrit, que és el número 8, veritat? Que és este d'ací. I el número 8, quins quadrells de baix agafa? Doncs agafa el número 7 i agafa un últim quadret que està així en blanc. A veure, vaig a comptar des de 7 fins a 8. Jo compte 7 i 8. Quants ne van de 7 fins a 8? 1, veritat que sí? Aleshores jo escric el número 1. I després ja he d'acabar de construir la piràmide. A veure, anem al segon pis. El segon pis, en el primer quadret, quins dos números de baix agafa? Agafa el número 7 i agafa el número 12. Vale.
Aleshores vaig a sumar, a veure, 7 més 12 fan 19. I ja tinc fet el primer quadre del segon pis. I per últim vaig a fer el segon quadre del segon pis, que el vaig a ficar de color marronet, mireu, marronet. A veure, este quadre marronet, quins números de baix s'agafa? Doncs s'agafa el número 12 i agafa el número 8. I vaig a sumar. 12 més 8 fan 20. 20. Molt bé. I ja per últim de tot, vaig a fer el quadret del primer pis, el que més cap a dalt està, és a dir, este que fica així de color aixina roseta. Quins quadrets agafa el primer quadre de tots? Doncs agafa el quadret on està el número 19 i el quadret on està el número 20. I vaig a sumar. 20 més 19 fan... A veure, això és caps, 20 més 19 està difícil. 20 més 19 fan 39. I ja tindríem construïda la nostra piràmide de 4 nivells. I ara vos toca fer-ho a vosaltres. Recordeu, si és molt difícil, podem fer-ho en colorets igual que ho he fet jo, així no sabem exactament quins són els números que tenim que anar sumant poquet a poquet. Vale? Bueno, espero que vos hagi agradat. Adeu!